benvinguts a una nova edició de Tipus d'Interès. Encara que a contagotes, de vegades, eh, n'hi ha bones notícies. Eh, una la, eh, la primera està relacionada amb el que va ocórrer ahir. Ahir va ser nom, eh, nomenat, eh, va ser elegit el nou papa Francisco I. I m'agradaria llegir-li eh, unes paraules que en un moment determinat va dir el nou papa. y cite literalmente los derechos humanos se violan no solo por el terrorismo la represión y los asesinatos sino también por estructuras económicas injustas que originan grandes desigualdades la anterior afirmación no es de un político eh, o un economista o un político marxista sino que es del propio papa acabat de, de ser elegido y la segunda buena noticia és que la justícia europea considera il·legal i abusiva la llei espanyola que regula els desnonaments, els desaucis, ja que vulnera la normativa comunitària de protecció als consumidors. Bueno, I al voltant d'aquests dos temes, i sobretot ja que estem en temps de falles, anem a parlar avui d'economia amb els dos nostres convidats que anem a presentar-los. Un és Toni Durà, que ha sigut el regidor de l'Ajuntament de... de Gandia, i s'ha encarregat bàsicament sempre de la part cultural. Toni, molt bona esprada. Hola, bona esprada. I l'altre és un economista de la Universitat de València, eh, també conegut per els mitjans de comunicació, per alguns escrits que ha fet i tal, i li diuen Pau Rossell. Pau, molt bona esprada. Molt bona esprada. Bé, doncs pues, les dues primeres preguntes van relacionades en aquests dos temes que acabem de parlar. Eh, paraules no sé, si d'esperança, alentadores d'un canvi, d'un gir estratègic per part de l'Església, per lo menos en, no sé, el que diu el Papa és algo, algo distint a lo que s'ha escoltat en estos moments, eh, hasta estos moments en, en, en l'Església. Sí, a mi aquestes paraules per a mi són esperançadores, no? però també, en certa manera, me les esperava. Me les esperava perquè és es un jesuïta. Uh -huh i els jesuïtes, el terme de justícia social, van ser els primers que el van utilitzar ja en el segle XIX, o sigui, ho tenen en la seva base de, de, dades, no? I que ell treballara per la justícia social, per la igualtat, per el repartiment de la, de la riquesa, per l'estat del benestar, això són coses que ells porten com a, com a base, no? A mi em fa molta il·lusió perquè realment estem parlant d'unes coses que estan dins de lo que és la ideologia nostra, no? de la ideologia socialdemòcrata. Per tant, és fantàstic si en el tema eix de la igualtat social i l'estat del benestar coincidim en les noves teories o en les noves intencions que pot tindre el Papa, pues, fantàstic, em pareix molt bé. No sé, en altres coses, quan parlem de, dels matrimonis de, del mateix sexe o del, de la llei de l'interrupció de l'embaràs, què passarà? Però en este, en este tema està molt bé. I a part d'això, una altra de les coses que, que m'agradaria dir, encara que a lo millor es separa un poc d'això, i que per a mi és esperançador també, és el, el nom. El nom de Francisco I, no? De Francisco. Diuen que si ha estat inspirat en Francisco de Assís o en, o en altres Franciscos. Clar, en Francisco de Assís possiblement siga perquè representava la pobresa o representava l'austeritat. La, Però és que també està Francisco Javier i Francisco de Borja, que representen l'expansió evangèlica en les terres a on ell ha estat de bisbe. No? Per tant, jo crec que és tot un homenatge a dos il·lustres i reconeguts i sants eh, jesuïtes, com és Francisco Javier i Francisco de Borja, i també una de les coses que em fa il·lusió és que s'hi ha pensat en Francesc de Borja, en algun moment els jesuïtes són persones cultes, persones il·lustraes i sabrà que Francesc de Borja va néixer a Gandia. Per tant, el nom de Gandia alguna vegada l'haurà tingut present i papa en la, en la ment. I a lo millor podria fer-li una convidada per a que vinguera a conèixer la casa natal de Francesc de Borja no mal. I, i algun nexe se pot poder tindre en ell. No? Per tant, jo crec que el papa ese, en aquest sentit eh, pot ser esperançador. Es pot permetre l'Església, ara que estem en aquest tema, eh, digam, perdre, jo crec que en aquests moments eh, de corrupció, de desigualtat, eh, vamos, de, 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 de frau a tot, a tot arreu, es pot perdre el, eh, el tren o, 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 la bandera de liderar un moviment que puga regenerar, si no políticament, moralment, una societat que està difícil, està en una situació molt delicada? Jo crec que no, perquè és que si, si no es dedica a això, a què es té que de dedicar? O sigui, avui la gent ja sabem que cada volta n'hi ha més rics, més pobres, n'hi ha més diferència social, i si l'Església no aporta el seu granet d'arena, o, o granot, perquè realment... El, sí, el, que, que és una muntanya, no? És una muntanya d'arena la que pot aportar, jo crec que és imprescindible. Este papa ha mostrat ja uns símptomes d'austeritat en, en, en el seu inici, per tant, jo crec que podria continuar perfectament per ahir, la gent el veuria molt bé. Realment tot el luxe que n'hi ha i tot el despilfarro que sembla que n'hi ha en tot l'acord, pues, papal és un poc desalentador I, i crec que això es deuria de reconduir perquè contribuiria moltíssim a, a crear aquesta justícia social que fa falta avui en dia en el món. Mm. Bueno, I Pau, la segona notícia que jo crec que també ens plena d'esperança de, no sé, és el que ha dit el Tribunal de Justícia Europea respecte als processos de desnonament que n'hi ha en aquest país. Els ha tombat simplement perquè vulnera els drets del consumidor. I bàsicament ho fa per, eh, perquè diu que n'hi o sea, ha en la llei hipotecària, n'hi ha, poden haver clàusules abusives, com per exemple, tipus d'interès de demora, que puguen ser abusives, o diguem, el venciment de la hipoteca en el, en el, per el retard simplement d'un pagament, o sigui, sea, podia executar el, el venciment de la hipoteca, I, bueno, i per una altra banda, garanties judicials que sempre estan parlant grandes no, de garanties jurídiques, etc, etc i resulta que eh el jutge no pot paralitzar un desnonament a priori, o pot fer després a posteriori, diguen sí, evidentment hi havien eh clàusules abusives. Eh és una bofetada en tota regla a la llei hipotecària espanyola, que no sé si és del final del 9 o del principi del 20, però vamos, molt de de fa molt de temps. Sí, sí, és una és una llei molt antiga que no s'adaptava a les a les necessitats de la societat eh actual real perquè estem, estem confrontant un poc un dret, que és el dret a la vivenda, i per tant que ha de tindre unes garanties especials i la seguretat jurídica dels, dels préstecs hipotecaris que necessiten que efectivament imposen o n'hi ha que tindre certa cura en el, en el concepte de risc moral, no? de, de, efectivament. Però en aquesta combinació d'aquestes dues dimensions fins ara Tenim la intuïció, tenim la intuïció veient la realitat de que alguna cosa fallava. No? I jo crec que este, esta, esta apreciació de la justícia europea el que fa és un poc ubicar i combinar adequadament aquest dret a la vivenda amb eh, vivim en un mercat, en un sistema capitalista on uno quan pren decisions i signa acords apren, eh, o sigui, aprèn, també determinats riscos i aquests riscos, Exactament. si no s'executen finalment eh, se perd un poc les regles del xoc eh, de mercat i capitalista, però hem de combinar aquestes dues dimensions, jo crec que aquesta sentència un poc en causa eh, la cosa per a complir aquestes eh, dues dimensions de sí. manera però és, és autèntica és una autèntica bofetar a una llei que clar, eh, en ningú moment eh, se clava en que el, el que, diguem, l'acreedor tinga drets eh, no se clava mai en això, però diu bueno, antes de que s'executen unes coses que difícilment tindrà un dif... un rollback complicat o sigui, sea, tindrà un rollback sempre complicat, antes de que a aquest extrem, el jutge tindrà que dir algo i resulta que en aquests moments el jutge era pràcticament un tramitador administratiu. Sí, sí, quan estaven afectat a un dret que està reconegut en la en la, la constitució, constitució, no? I, I per tant d'una magnitud de és de... és l'afectació d'un dret molt important, eh, tot i que sabem que que n'hi ha molts drets que estem, els enumerem, els, els enunciem, però després difícilment eh, n'hi ha mecanismes per a fer-los complir. Però a mi en aquest sentit em pareix molt important, és a dir, perquè combina adequadament este la, la, la preservació, la protecció del dret a la vivenda, que jo crec que és un dret important, amb estos arguments d'indefensió de, de indefens, del, eh, per part del... del del que va a sofrir el desanonament. No? Que sempre són les parts, habitualment, les parts més dèbils, evidentment. bueno, i una vegada dites aquestes dues notícies, que a mi me pareixen importants, una per la significació que té en quant a, eh, del personatge que és, com és el papa, i una altra, eh, en, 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 en la difícil situació que estan en aquest moment moltes famílies d'espanyoles, les dues notícies me pareixen importantíssimes eh, comentar-les. Bueno, però en realitat avui el programa de lo que volíem parlar era de cultura i de l'impacte econòmic que té la cultura en, en, en la societat. Llavors, eh? bueno, eh, així eh, està Toni Durà, que ha sigut eh, molt de temps regidor de cultura, i Pau, que també està molt clavat en temes relacionats amb tot el món cultural. Bé, bueno, pues, eh, cultura... Eh, què és cultura? Qui són els retes? O, sigui, o què és el que n'hi ha que pensar com te diria jo, eh, la economia, la relació que puga tindre l'economia amb la cultura, qui són els reptes des del punt de vista de l'economia que té que tindre en compte la cultura, i al revés, la cultura respecte a l'economia. Eh, així en, línies generals, mira, eh, Toni. Per a començar... Per, per, a... per, I ho pregunto perquè després li, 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 li comentaré el, eh, un, article que he pillat per internet de Pau de Pareja de Hecho, Cultura i Economia Pareja de Hecho. I em va fer molta gràcia. Sí, mira, per, com dia, per a, per a començar, la setmana passada Casualmente, en el país no sé si lo voy a decir, hice viaje al milagro cultural islandés y venía así un artículo en la que digo que el impacto económico de esta actividad, unos mil millones de euros, dobla hoy al, al de la agricultura y está solo por debajo de la legendaria máquina de exportar bacalao y tal. La isla se apoya en la industria creativa para remontar el colapso vivido en 2008. El éxito contrasta con la oleada de recortes en las artes que se vive en el sur de Europa, ¿no? sea, dice que el dinero que genera es el mismo que toda la industria del aluminio. En definitiva, està parlant i dient que en Islàndia han eixit de la crisi gràcies a la indústria cultural. O sea, que la cultura és avui indiscutiblement, avui no, sempre ha sigut un motor econòmic importantíssim per damunt de molts sectors que es se consideren habitualment o popularment com a més importants. Jo ¿no? no he llegit últimament a ningú ni a Tony Judt, ni a Krugman, ni al mateix Alberto, com diu, no, este català, no me recordo que fa un llibre, a ningú analista polític de reconegut prestigi que no considere la cultura com un dels motors més importants per a moure l'economia d'un país o sigui, sea, la consideren, junt a altres coses, com pot ser l'ecologia, com pot ser els serveis socials, però sempre la cultura està en el primer lloc. O sigui sea, que indiscutiblement, el mires com el mires, la, la cultura genera un moviment econòmic importantíssim que és capaç, com han vist a si sí mateixa en el cas d'Irlàndia, de, de salvar l'economia d'un país. O sigui, sea, està a aquest nivell arriba la cultura. A més, se podria entrar des d'una categoria que se de d'unes indústries renovables, no? perquè se crea valor a partir pràcticament de res. Efectivament, és que és, el, el, és apoyar a la creació, que, que en definitiva és apoyar a la investigació, és en apoyar als, als, creatius, als innovadors, són els que estan donant-li vida a les ciutats, però si no tenim més que veure els exemples que més propet tenim. Bilbao, fa uns anys abans del Guggenheim, era una ciutat industrial que a ningú se li ocorria anar allí a visitar-la perquè no es trobava res atractiu. Avui dia Bilbao és un dels centres de, de, de turisme més importants que pot haver en Espanya i tot ha sigut gràcies a la creació d'un museu com el Guggenheim que està ben portat i que és atractiu per a la gent. ¿no? Una, una ria neta, eh, un museu ben ficat i de, de renom i al final una activitat cultural associada a la ciutat i una afluència turística i un impacte econòmic important. Efectivament. Uh -huh. Però jo diria que va molt més enllà. ¿eh? Nosaltres portem investigant la relació entre cultura i desenvolupament des de fa molt de temps, Ara mateix acabem d'acabar un estudi per la Unió Europea, que el vam presentar el, fa 4 o 5 mesos a Brussel·les, i així apareixen clarament que avui en dia, eh, per explicar les diferències de renta per càpita de les 254 regions europees, el factor més important, la variable més important per explicar aquesta diferència de, renta, de rendes és la quantitat d'ocupats en els sectors culturals i creatius. És dir, estem en una mitja europea de 2, del 2,7% de la població activa dedicada als sectors culturals i creatius, incrementar un 1%, este, passar del 2,7% al 3,7%, en els nostres models, significa un increment de la renta per càpita en les regions europees entre 1.000 i 1.600 euros, i una renta mitjana entre 20 i 30.000 euros, vull dir que és una quantitat eh, notable. No? O sigui que és una activitat d'un va un valor afegit tremendo. Avui dia, l'estat de la qüestió, en l'àmbit del desenvolupament europeu, avui dia l'ocupació en els sectors culturals i creatius és la variable més important per explicar la renta per càpita eh, en les regions europees. La diferència de 10.000 euros de renta per càpita entre un madrileny i un valencià, avui en dia s'explica per la diferència entre ocupats en els sectors culturals i creatius a la Comunitat de Madrid i a la Comunitat Valenciana. És la variable que millor ho explica. Eh? I això eh, és, és, és un discurs que està interioritzat especialment per la Comissió Europea, que, que, però que no s'ha traslladat efectivament a la pràctica de les polítiques de desenvolupament regional i sols n'hi ha algunes regions que utilitzen de manera, fan polítiques actives de manera conscient, eh? perquè fins ara s'ha considera la cultura d'una manera molt cosmètica, molt decorativa, però és estratègica. Eh? Però això obliga també als responsables de les polítiques culturals a, dir, a ser a, a una molta major responsabilitat, eh? perquè estem parlant, ja no ens estem jugant ser més o menys hortera o ser més o menys... Eh? Ja no és la qüestió estètica si Julio Iglesias o, o, o és sinó el que estem parlant és de la capacitat de creixement del territori per a, a, a termini. No? És, és una variable estratègica i és... Hem d'actuar, per tant, amb molta més informació i amb molt, de, molt més de coneixement i, per tant, amb més responsabilitat. I per què creus que, si, d'alguna manera, moltes vegades, des de certs àmbits polítics, se denigra tant, se banalitza tant o, inclu, eh, o se menysprea tant eh, la cultura? jo diria que per ignorància. Per ignorància, no sols per ignorància en l'àmbit de la cultura, sinó per ignorància en les eh, últimes recerques al voltant dels models de desenvolupament eh, territorial. Vull dir, això eh, ja ho dia des de principis del, dels anys 2000, per Richard Florida en l'emergència de la classe creativa. És a dir, Avui en dia les teories principals en l'àmbit del desenvolupament regional parlen dels sectors culturals i creatius, de l'àmbit del coneixement. I jo, jo diria que és ignorància. Això no vol dir que totes les intervencions en l'àmbit de la cultura ten, tinguin un impacte econòmic o tinguin un impacte tractor sobre les, les economies o els espais territorials. S'han fet moltes coses molt malament i, per tant, que no han tingut cap, cap efecte. No? El que ha que ser és suficientment crític i suficientment tindre les eines per avaluar efectivament, si aquestes intervencions o, o aquelles intervencions o aquest model o l'altre model té efecte, té impacte sobre el desenvolupament territorial, però és la variable estratègica en aquests moments. I Toni, tu que has sigut regidor de, de Cultura, eh, creus que el, eh, la política eh, les polítiques públiques en afavorir eh, un marc eh, cultural, tenen que arribar a, a, incidir directament en la demanda de béns culturals o té que anar via subvenció, un mix de les dues, quin és el model ideal per a que al final siga l'ús dels diners públics el més eficients i racionals possible? Jo crec que el model ideal encara no s'ha aplicat. Jo vaig intentar, així, fa uns anys, el crear un organisme autònom, però autònom al 100%, una fundació cultural que permetera a les empreses invertir en, i acollir-se a la llei de mecenatge que tingueren desgravacions fiscals i tindrem molt més possibilitats de comptar en recursos per a les activitats culturals. No ho vaig aconseguir, no vaig aconseguir perquè els polítics tenen molta por sempre de perdre el control de les coses que estan portant endavant. No? Clar, una fundació cultural requeria la participació de Chen del món de la cultura a part d'una representació política, però ja no era el 100% el control polític el que portava aquesta fundació i va va fracassar. No sé per què després en altra legislatura el primer intent que es va fer es va eliminar absolutament i cultura de venia de l'Ajuntament i en esta última pues, tampoc van poder arribar. Però jo crec que anem ahir. O sigui, si tu veus en l'estranger com funcionen les coses, és freqüent, és freqüent no, és lo normal que tu entres en un museu en Estats Units i te vegues allí una llista de noms i d'empreses que són els que han subvencionat i els que han pagat el, el museu. I si, així si no ho paga la, les institucions públiques pareix que ningú puga pagar, o sigui, sea, la mentalitat ixa encara està a Xina, no? Entonces, els recursos, si tenen que vindre sempre de lo que és l'administració pública, pues no podrem arribar mai a aquests nivells culturals que tenen altres països que tenen més assumit tot aquest sistema de finançament. Però això està relacionat amb el que li comentava i el que li preguntava antes a Pau, és dir, que no diguem, han eh, assimilat que la cultura és algo que sí que, a banda de crear eh, eh, diguem, rellevància social o rellevància cultural, ademés més té impacte econòmic i es pensa que simplement és coses que, que fan estos que no estan massa bé sí, i tal, per... i que mira, que es tenen que suportar per a que mos distraguen de quan en quan i coses d'aquest estil. Sí, per desgràcia, jo ho he patit també com a, com a docent, no? que el, el dibuix i les arts les tenen com a maries, no? això que diuen són les maries, l'important són les matemàtiques, la llengua... El la història, però les arts és una cosa que diu, bueno, estes, mira els és, artistes que passen. És que, que no és no incompatible una cosa amb l'altra, no? perquè n'hi ha matemàtics que són artistes, també, i molts bons artistes. Sí, però o és sea... que així es considera, així, o sigui, sea, jo quan vaig entrar a en l'Ajuntament per primera vegada el Departament de Cultura no existia. O sigui, I Cultura era una persona que n'hi havia en l'Ajuntament i gràcies a Climent, a Joan Climent, que era una persona inquieta i que li agradava fer coses i que va promoure els Premis Literaris, es feia algo de Cultura a Gandia, però no existia eixe Departament de Cultura perquè era innecessari, perquè la cultura pareix que siga per a quatre il·luminats que volen passar seu bé anant al teatre. Jo què sé, no sé què pensen de la cultura. I, clar, i això és una cosa que, mentre no canvi la mentalitat, pues és molt difícil de, de fer que les administracions aposten realment per, este, per esta economia que realment és importantíssima per al desenvolupament, el desenvolupament del, del, i el desenvolupament no? de la, de la sí. economia. La... Eh, Pau, eh, anem a veure, tu has sigut molt crític en la situació que s'està duent en aquests temps a, la, a, a Gandia, però el govern municipal en concret, no sé va ser tres o quatre articles que diria la, la ciutat cretina. Una, una ciutat eh, universitària com és Gandia, que té un campus magnífic de, de la Politécnica, té una UNED, eh, té la, el Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València, eh, no sé, eh, pot arribar a... Creus que està perdent un temps eh, preciós respecte a unes polítiques que s'han fet des de fa molt de temps que han anat consolidant a Gandia com un referent cultural eh, creixent, a lo millor no és l'ideal, però creixent eh, des de fa molt de temps. S'està banalitzant molt el, el nom de Gandia? Anem veure, jo crec que Gandia és, com a estructura socioeconòmica és una realitat molt complexa i per tant molt diversificada i efectivament requeria, requereix estratègies molt més sofisticades. Si parlem de les últimes eh, investigacions en l'àmbit del desenvolupament territorial, eh, les úniques possibilitats, i especialment en l'espai europeu, eh, ser competitius via l'espai del coneixement, de la cultura, del, de la innovació. Eh, això Gandia tenia algunes possibilitats de sobreixir o de, de marcar certes diferències en aquest àmbit per les seues característiques, per la seva pròpia estructura productiva, per la seva diversificació, per la ubicació eh, suficientment junt i suficientment prop de València i del eix Alacant-Elx. Eh, Eh, per tant, tenia moltes bones condicions no? per aprofitar i donar la eixida en aquest eh, món del coneixement de la innovació i la cultura. Jo crec que ha apostat per una estratègia que és el contrari, és lo contrari, per això és el títol dels, dels articles, aquest tipus d'estratègies de, la, la, de se diuen ara en l'àmbit europeu, en l'àmbit urbà, smart cities. Uh -huh. Eh? pues precisament el contrari és apostar per a uns sectors tradicionals amb taxes molt baixes de productivitat, com són el sector comercial i el, i el sector turístic, eh, jo crec que de manera equivocada, concentrant tots els recursos eh, en aquest àmbit i jo crec que amb molt poques possibilitats de competir efectivament, de generar un espai competitiu a mig Mini, tot i que són elements, són potes importants per al, per al desenvolupament econòmic de Gandia, però les estratègies de política econòmica o de política socioeconòmica haurien d'anar eh, per altres vies i una d'elles efectivament és l'àmbit de la innovació, l'educació, eh, la cultura. Eh? Jo crec que reorientant un poc les polítiques tradicionals, tradicionalment les polítiques culturals s'han orientat molt més en l'àmbit o en infraestructures o en l'àmbit de la distribució, jo crec que hem de reorientar-les cap a la creació, la promoció de la creació, per exemple, la promoció de l'emprendiment eh, és una via que, que cal aprofundir, eh, perquè els requisits per a crear empreses al, al voltant de la cultura eh, són molt baixos, és a dir, requereixen, perquè el que fan és capitalitzar el capital humà i no el capital financer, i per tant requereixen fons inicials molt més baixos que la mitja de les empreses. I tenen, sorprenentment, taxes de supervivència a les empreses culturals per damunt de la mitja. Uh -huh. És dir, dir, eh, estem parlant de mitja, per exemple, en dades en França, només de mitja una empresa cultural, per a començar a funcionar, només necessitava 7.000 euros quan una empresa mitja normal necessita quasi 60.000 euros de mitja. Eh? I ten una taxa de supervivència per damunt de dos anys i mig. És a dir, si jo poguera, si jo tinc la capacitat, doncs pues seria una finestreta, diria que vulgui muntar una empresa cultural, així té 7.000 euros i saps que tens per almenys un lloc de treball dos anys i mig de mitja. Estem parlant de, a partir de les dades. No, vull dir, això estic esquematitzant una miqueta, però l'àmbit de la promoció de la creació i la generació de xarxes i, és, és l'àmbit que jo crec que hauria de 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 profunditzar la la política cultural, que és, no és política cultural, és política d'innovació, política d'educació, política eh cultural. És a dir que totes aquestes eh indústries eh dedicades a aquest sector eh, eh tenen una taxa de retorn realment interessant respecte o tenen més una tassa de retorn més alta que les indústries tradicionals? Sí, sí, la la productivitat, és a dir, el valor afegit general per treballador en el sector turístic en el 2008 estava al voltant dels 22.000 euros. En els sectors culturals, culturals uh -huh. i creatius, estava quasi 10.000 euros més, 32.000 euros de valor afegit per treballadors en els sectors culturals. És un 50% més. Sí, sí. sí, sí. El sector turístic és un dels sectors menys productius de la nostra estructura productiva. El sector de les tecnologies de la informació i la comunicació són 60.000 euros de, de valor afegit per ocupat. No, no és el sector més productiu, però molt més productiu que altres sectors als que li dediquem molta atenció. Sí, efectivament. Bueno, i de l'impacte econòmic, vosaltres dos heu participat en estudis concrets per a que s'han medit, s'ha quantificat i s'ha avaluat i s'ha analitzat tot això. Eh, tu, quan estaves de regidor, en l'any 2008, se va fer un estudi sobre l'impacte econòmic de la fira i eh, arreplega unes dades que hi ha ací. Més del 80% de la gent va fer una valoració entre el entre 8% i el 10% de de, de, eh, de satisfacció general a la fira, el 80% de la gent que venia de fora eh, tornaria l'any següent, dos de cada deu compren els comerços, eh, un impacte econòmic cifrat al voltant de quasi 10 milions d'euros, 9 milions 800 i 170 euros de despesa mitjana per persona que ha vingut, que ha vingut a, eh, a Gandia. Bueno, sí, sí, per... aixina, en, línies generals, en cal, este resum que, que acaba de fer. Sí, per a que vegues la importància que pot tindre l'aportació econòmica de lo que és los, els atractius culturals d'una ciutat, eh, Tu ho has dit, eh, la repercussió d'una fira que s'invertix, jo sempre he pensat que en la, la Fira de Gandia, si està ben portada i es convertix en un festival cultural de la tardor, que sempre he pensat que podria ser, per la qualitat d'espectacles que venien, eh, s'invertia un milió d'euros, la repercussió era de 10, o sigui, sea, era d'1 a 10. I la sí, majoria el, el, el dels ingressos... El ratio és tremendo, no? És una sí, sí, relació d'1 a 10. Però sí, és tremendo. A més, l'estudi està molt ben fet i... I el més curiós és que la màxima repercussió de beneficis per a la ciutat recau sobre els comerços i sobre l'hostaleria. Ah, o sigui, que no és la fira. No és que vinga la fira així i resulta que el que es porta els diners és el que munta els cavallets o els cotxes de xoque. No. La majoria dels ingressos dels visitants se'ls deixen en els establiments de la pròpia ciutat, o sigui, en els comerços del centre històric i en el que és l'hostaleria, tant en restaurants com hotels, etcètera, No? Ja, ja tant, que venen, aprofiten, compren i després sí, tenen que menjar. Sí, clar, o sigui que realment és una inversió importantíssima. I una altra cosa curiosa, que això no està a l'estudi fet, més que per una apreciació mateixa del de, de, Palau Ducal de Jesuïtes, que ens van dir que en l'any Borja van quadriplicar les visites del Palau. O sigui, la repercussió econòmica que van tindre en el Palau, gràcies a la publicitat que es va fer del, de l'any Borja, va ser una barbaritat. O sigui, el compares en com està ara i com estava abans del, de l'any Borja i va ser quatre vegades més els ingressos per visitants que van tindre en el, en el Palau Ducal. O sigui, que això està demostrant-se contínuament. Sí, se ratifica contínuament que sí. les inversions culturals són són rentables. rentables. Són rentables, sempre. Són rentables, sí. Mm. Bueno, i tu vas participar en un de mestres eh, del, del gremi d'artistes de, de, de fallers de València. Explica'm com va el vau fer l'estudi i quins resultats vau donar. Bueno, nosaltres hem fet estudis d'impacte econòmic de, de, de sectors culturals, hem fet de les societats musicals, del gremi d'artistes de fallers, hem fet del Museu eh, González Martí de València, hem fet del Museu Nacional de l'Energia de Pontferrada, hem fet de la, de la Fundació de la Junts de les Imatges, vull dir, i tenim, de fet, una plataforma finançada pel Ministeri sobre que te permet autocalcular d'una manera que es diu www.impactrimonio.es que, que als museus i als elements patrimonials te permet d'alguna manera una estimació aproximada de l'impacte econòmic de la, teua, de la teua intervenció si tens les dades tant sobre les dades de la pròpia institució, del pressupost de la pròpia institució, com dels visitants, quals visitants, quines característiques dels visitants, etc. I, a més, permet fer simulacions, de manera que és una metodologia que està, que està prou rodada i prou, prou hi contrastada. Alguna, hi ha, alguna, ha alguna dada sobre... El... La... Sí, sí, moltes dades, vull dir, eh, per exemple, no sé, el... el la taxa de rendibilitat d'una inversió, d'una intervenció que és molt potent, tipus la llum de les imatges, que són processos de restauració de béns eh, patrimonials i després fer una gran exposició, van fer, van analitzar la del COI, aquesta té una taxa de rentabilitat per cada euro eh, públic ficat sobre el projecte se genera un 6% de rendibilitat sobre el territori. El que passa és que si n'hi ha que tindre cuidado, nosaltres critiquem a vegades eh, la qüestió de la distribució. Eh? De lo que estem fent és posant diners tots per a que s'ho porten el sector del comerç i el sector de l'hostaleria, que són els principals beneficiats quan sobretot són a partir de fluxos de, de, de visitants. I així n'hi ha que fer també un debat al voltant de perquè l'impacte econòmic no se repartís després eh, entre cada un dels ciutadans no? i ha que tindre en compte. I jo crec que visibilitzar aquestes coses, qui assumís el cost i qui opta beneficis, jo crec que és important per a eh, plantejar aquestes qüestions de distribució i per a, també per a tractar de ser lo més eficaços possibles en els processos de desenvolupament eh, de l'espai o del territori. No? I, I crec que estem en un moment de certa sofisticació. No? El, el cas de les, de les societats musicals, de les estem parlant, estos generen un valor afegit per a l'economia valenciana que està per damunt de 50 milions d'euros. Eh, estan generant, per exemple, repartiment als músics que participen en les societats musicals de quasi 4 milions i mig d'euros a l'any eh, per, a, per al conjunt dels músics amateurs. Eh? en algunes comarques les societats musicals estan finançant, o l'activitat musical al voltant de les societats musicals estan finançant eh, les, els estudis. Eh? Van fer alguna aproximació en el cas de la Vall d'Albaida i hi ha una proporció important d'estudiants que financen la seva carrera, és dir, es formen eh, dels diners de, que reben de l'activitat musical al voltant de les societats musicals. No? d'aquestes característiques pues, eh, n'hi ha moltíssims. Eh? Bueno, doncs pues, eh, hasta si hem arribat. Com hem vist, com hem escoltat, eh, cultura i economia no són, no sé, dos cares que estan enfrontades, sinó que eh, conviuen perfectament, són complementàries i una, eh, i, una i l'altra s'alimenten i se retroalimenten, valga la redundància pràcticament. Bueno, I avui d'això pràcticament hem parlat, a banda de les dues notícies inicials, en Toni Durà i regidor de cultura, exregidor de cultura de l'Ajuntament de Gandia i en Pau Rossell, economista de la Universitat de València. Moltíssimes gràcies als dos per vindre i hasta una pròxima vegada. Gràcies. Gràcies a tu. Bé, i en l'acomiadament dels nostres convidats es deixem fins la setmana que ve en una edició de tipus d'interès. Moltes gràcies i adeu.